Anem a fer un problema en el que ens demanen trobar un costat d'un triangle rectangle que no és la hipotenusa. Recordeu que per trobar la hipotenusa hem de mirar l'angle recte. Els dos costats que parteixen de l'angle recte són o la base o l'alçada d'aquest triangle o el que s'anomena catets. I la hipotenusa mai passarà per aquest angle recte. Per tant, aquest triangle rectangle, la hipotenusa és 26. Podríem dir que la base seria x i l'alçada seria 10. Recordeu que si les canviem no ens influirà per resoldre el problema. Llavors el que diu el teorema de Pitàgores és que a al quadrat més b al quadrat és igual a h al quadrat. Canviem aquestes lletres per números. A és 10 al quadrat, b és x al quadrat i h és 26 al quadrat. Molt bé. 10 al quadrat és 100, ho canviem per 100. X al quadrat no podem canviar-lo, perquè és una lletra. I 26 al quadrat és 26 per 26, que seria 676. Ara tenim una equació en què el terme que volem eliminar, perquè nosaltres volem x, no? El que volem eliminar és el 100. Per tant, podem restar 100 en els dos membres d'aquesta equació. Si restem 100, ens queda x al quadrat igual a 576. I ara fem l'arrel quadrada a banda i banda. L'arrel quadrada d'un número al quadrat es cancela i, per tant, tenim que la x és l'arrel quadrada de 576. És a dir, x és igual a 24.